I hola, ja, sóc aquí un altre cop. Jo ja és dir, hola, companys i companyes. I dic, hola, companys i companyes. Avui explicaré jo un acudit, perquè es veu que el govern la setmana passada ho ha fet un desastre, es veu, un desastre. I l'han aparcat, ja ho explicaré jo. Jo no sé gaire què explicar, que m'agradaria explicar-vos una història del Pere de Cal Roca Fregida. En Pere, ja n'hem parlat alguna vegada, del Pere de Cal Roca Fregida. Que es veu que una vegada li van fer un psicotècnic i va dir, i ho va veure per saber la intel·ligència, i li van dir, si tu tens 100 pessetes en una... Antes anàvem en pessetes, ara no, antes en pessetes. Diu, si tu tens 100 pessetes en una butxaca i 100 pessetes a l'altra butxaca, què tens? Diu, els pantalons d'una altra persona, va dir. Era jo, Pere, era molt bo, Pere, era molt bo. Quan se va anar a fer el carnet d'identitat, i van demanar nom, diu Pere, diu natural, diu de Cal Roca Fregida, i diu sexe, diu 2 cops a la setmana, diu no home no, diu home o dona, diu home, dona i a vegades amb una cabra i tot, diu sí, ja estarà, la setmana que ve ja tornarà a l'Albert potser, o potser no perquè es veu que hi ha un concurs, no sé, ja ho veurem això, adéu-siau, adéu.